Hola, buenas tardes. Soy una Pepita de Canafrara, de Jesús, de Eivissa. Y bueno, tengo intención de hacer un sofrit pagès que sigue sortir molt bo, que es molt tradicional de Eivissa, a ver si os agradará. Ells som, anem a veure si comencem, aquest sofridet pagès, que és tan típic d'aquí, que tothom quan fa festa pues, fa aquestes coses. Sofrit pagès, generalment, quasi sempre, inclosant sempre per les bodes, pot es fer així. I començant per posar-hi tomata, i posar-hi espècies com és el safrà de blí, com és el prebobó, com és nou noscat una miqueta, tota espècie, i pebrera vermella i verda, patates, que s'han d'afegir, i després s'hi posa alls també, i un poc de sobrassada i botifarró, i secan, que és l'ingredient principal, que és de bestiar, de buey o de cabra, de cabrit, pollastre i de porc. Ara els apel·larem, que aviat està això. Som escarana, eh? Jo quan no m'agradava molt treballar a la terra, m'agradava més fer dinar, i quan tenia 12 i 13 anys feia menjar per 12 o 13 persones, perquè teníem els pastors, teníem dones que ens ajudaven a fer les herbes de dins del blat i de tot això, i els criats que també se'n cuidava de més animals i m'ajudava a treure i a cavall i tot això. Jo m'estimava més fer menjar. I feia llegum, i feia un guisat d'ous, o feia el que fos, una truita, però jo m'agradava més fer menjar molt més que no anava per sort, i perquè em feia escarruixir la terra. Quan ens van casar, fa 52 anys que ens hem casat, i vam fer una paelleta i sofrit pagès. Ara, mentre les patates van fregint, aprofitam per anar tallant les verdures, preva, tomateta i tot això, i els alls, xepadets i talladets, per fer sofridet. Jo som de Jesús, els meus abuelos ja ho eren, els meus pares també, i som de Jesús de sempre, i jo he viscut sempre. Vam viure quan els meus fills estudiaven una temporada a Vila, en un pis que teníem, però ja llavors van voler venir tots per amunt, i van dir, no, aquí. Bueno, quan van saber conduir tot, ja mos van tornar a canviar a Jesús. Com ja hem estat, ja hem acabat amb les pobreres, s'ha tallat tot, ara començam amb la tomateta. Pues nosaltres vam néixer a Canafrara, i a 100 quilòmetres 7 d'aquí per aquí, dalt. I entonces, pues, teníem molta feina, i clar, hi treballava tothom, els petits i els grans. I nosaltres, pues, anàvem a escola, com a natural, perquè van venir, havien de fer coses, i quan van ser més grans, hi havia vaques per munyir. Però sempre, antes de partir, havien de fer munyir potser una vaca o dos, que feien moltes munyeques, i això no es perdonava. I llavors, pues, mentre vaig ser fadrina, vaig cosir per la gent. Ja em vaig casar, i ja vam posar un restaurant. I allà ajudàvem allà, llavors vam cansar d'ajudar allà i vam posar una tenda, altres tres germanes, que se deia Íntim, una tenda que era molt guapa. I mira, és que ens han jubilat. Haig de treure les patates perquè no se mos cremassin, eh? Vinga, que llavors no siguin amargues. Crec que ja els tenim bé, no? Entonces ara posem un poquet d'oli de la patata, que no està refrit perquè li posem nou, on n'hi posem de més, que la tomatigueta ja. Jo penso que així ja n'hi ha prou. Mentrestant vaig a tallar els alls. Així. Ja està. Jo l'he gustat molt bo a l'oli, però és que no, però... Primer la vermella, que és més mala de cobre, llavors la verda, així. Així ho he de fer sempre per fer el menjar, jo. Poc a poc, així. Sempre vaig a molta velocitat, a mi minuts faig el dinar. Un poquet de sal, també. De pebre, també, de ser quantet, això. Anem a tirar la tomatigueta, vale? La tomata. Que queden confitats, no queden mai cremats, si fas així. Mentre va fent això, fem la picada d'ahir jugat, un poquet de prebobó, eh? Vaig a posar-hi uns aets, perquè si no, no sigui una picada. Perquè amb dos o tres n'hi ha prou. És que aviat que n'hi ha d'haver, això. Bueno, jo crec que ja està fet, no? Jo ara veig amb el que hi ha d'aquí en su caldo i ja està, ja vull dir. Fa un altre olor, això. Mira quin olor més bon. Si no sofregeix, no fa aquest gust. Ja ho tenim sofregit, ja convé que hi tirem el caldo un poquet, eh? I ara rebejarem el morter en su caldo aquest i ja el tirem allà dins. El safrà de blí, que no voldria que el bé me'l prengués, eh? Perquè... El caldo, doncs, és el de... d'espollastre, la base és d'espollastre, n'hi poso un reget d'aquest de bestiar i de porc, perquè sigui més consistent, però la base és quasi tot de pollastre. El puc posar aquí en el sofridet,
meva mare sempre ens va ensenyar totes i fèiem la salsa de Nadal, també diu, ja fa anys que m'ho va dir, la faig jo sempre i m'ho dono una olla, però l'heu de fer altres aviat, perquè jo em moriré no ho sabeu fer, i tenia raó. Mentre va bullint això, ara està remenadet, i en tots anem a tallar sobrassades a botifarreta, que hem de posar botifarró, perquè nosaltres no ho fèiem, fa anys que no ho fèiem de matança allà. Té un tros prom així, que s'ha, no? Un. Hi posen la carn més sanguinosa, un poquet més de greix entre vi, a vegades hi fiquen també, i la sang és porc, però no tota, una miqueta. La salseta, només feia, podies mullar pa amb això. Un poquet més de caldo així, i ara ja en tenim per darrere tota la carn, d'acord? No serà un pespullat perquè és el que m'ha quedat més sec, m'ho pareix. L'altre està molt, molt cuit. Ja hi posem caldo de sal, per damunt. Aquesta sobrassada també hem de posar el botifarró. I ara hi posem la sobrassada, vale? I això ja li dona molt de color. És que vol agafar el color de safrà, eh? Té ben bona pinta, això, eh? Bueno, ja és hora de posar-hi les patates, m'ho pareix, eh? Per aquí. Això agafes gustet de tot i ja està. El tenim així, ja està, ja agafes el gust i tot, eh? Vinga. Ja està. A veure si ja està a punt. Sí. Està molt bé. Anem a emplatar, eh? Pollastre. Una costelleta de porc. Un botifarró. Això és el sofrit pagès que fèiem a Eivissa. I esperem que vos agradi, eh? Sofrit de la Pepita. Adéu.